Avui ens mourem per terres lleidatanes amb la família Gavarró. Us presentem la Mireia, una mare patidora, el Víctor, de 8 anys i amb molta energia. El pare de la tropa és el Ròmul i el petit de la família, l'Ília, un nervi que no para quiet. Som al Coll de Nargó, perquè just a l'entrada del poble hi ha un edifici romànic singular. La Mònica ens en dona més detalls. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, arribeu a l'església Sant Climenç de Coll de Nargó, que és del segle XI. Ara passarem, us explicaré una miqueta tot, l'anirem a veure i entrarem a dins, d'acord? Molt bé. L'església de Sant Climent té un campanar únic en tot el romànic català, amb una estructura insòlita. L'edifici aprofita part d'una antiga muralla romana, cosa que li atorga un aire diferent. Des de l'interior es pot pujar al campanar i veure coses imprevistes. A veure, què has vist? Un bulto i una liga que se'l faran a la Que busquen menjar, oi? Sí. Anem fins a un dels grans atractius del Coll de Nargó, el Museu dels Dinosaures. Entre restes fòssils, el Víctor i l'Ília se senten com en una pel·lícula. Aquesta és una de les poblacions dels Pirineus on es troben petges més clares del passat llunyà. Al Coll de Nargó havien vingut 3 tipus diferents de dinosaures. Mireu, aquest era molt gran, però molt. Mireu quin coll feia. Menjar plantes. Sí. El Víctor segueix les explicacions. El museu dona les claus per entendre l'extinció dels saures fa 65 milions d'anys. Els nens han trobat un videojoc. Abans que s'hi passin hores, marxem cap a la propera activitat del dia. Avui els Gavarró s'inicien en la pràctica de l'escalada. Però abans, l'Ília busca algun ocell més. No podran mai a mi. Ja veus que sóc més fort que ells. Llavors el que farem serà una miqueta d'escalada, un bateix d'escalada. Jo el primer que faré és posar la corda jo, perquè pugeu en total seguretat. El vostre pare m'assegurarà. El Víctor s'enfila fins a una alçada de 10 metres sota la mirada atenta del seu pare. Però no cal patir, perquè el Nando és guia de muntanya, una figura imprescindible per iniciar-se en aquest esport de forma segura. Ara és el torn de l'Ília. Ves buscant un lloc. Som al Coll Piquer, una zona amb rutes per a tots els nivells. Això marca que em fan mal la tita. Posar-se un arnès per primera vegada té les seves conseqüències. Ara toca relaxar-se a la piscina de la Fonda del Llac enmig d'un paisatge impressionant.